Bona tarda, president, consellers. Nosaltres som fills de l'1 d'octubre. Aquell dia vam defensar urnes i democràcia. Vostès, en canvi, eren a l'altre costat, amb els qui vendraven les porres. No dic que el Partit Socialista prengués la decisió, van prendre el PP amb Ciutadans i Vox, però vostès s'hi van afegir, sense gaires dubtes, sense gaires reserves. I des d'aleshores, cada vegada que han tingut l'oportunitat, han intentat blanquejar aquell error històric i recomanant-nos, mirin el futur, mirin el futur. Ja ens hauria agradat que defensessin els catalans independentistes amb la mateixa passió que defensen altres causes. Avui, la repressió s'ha transformat en una desnacionalització suau, més discreta que els cops de porra, però més efectiva. Una mena de pluja fina, que mina la consciència col·lectiva. La subordinació i les renúncies són norma. El primer símptoma és la incapacitat de defensar les reivindicacions bàsiques nacionals. Acabem de veure aquí un exemple ben clar de les disputes que tenen. Rodalies, aeroport, sense gestió catalana, un salari mínim català que tampoc existeix, un finançament no singular, just, no? L'agenda del govern seu és l'agenda del govern de Pedro Sánchez. Els interessos de Catalunya estan subordinats als de Madrid, això no hi ha cap mena de dubte, no? I això no és governar per Catalunya, és administrar una autonomia sota tutela. Una de les seqüeles de la crisi del 2008 i de les solucions que es van prendre, que van ser bastant errònies, retallades, precarització del treball, privatització, va obrir la porta a l'extrema dreta. Això ho sap tothom, perquè va passar aquí i arreu del món. Però el 2017 s'hi va afegir un capteniment més greu, la claudicació moral dels socialistes, manifestant-se al costat de l'extrema dreta i de la dreta extrema espanyola per pur espanyolisme, per pur nacionalisme. I això ha tingut dos efectes. Ha normalitzat el discurs i les pràctiques de l'extrema dreta espanyolista, que gaudeixen, a més, tot el dia malparlant dels mitjans de comunicació públics catalans, i ha provocat que antics octubristes desorientats abracin avui posicions contràries a la dignitat humana. Així que la pregunta que vostès s'haurien de fer és que si no van tenir vergonya d'anar de bracet amb l'extrema dreta el 2017, perquè ara s'indignen tant amb els discursos d'odi que hi ha i proliferen les mateixes persones que els acompanyaven. Nosaltres vam posar l'1 d'octubre per damunt de qualsevol cosa la llibertat i la dignitat i va ser per nosaltres un punt d'inflexió. En canvi, vostès el que fan és proliferar el nacionalisme banal, banderes espanyoles d'arreu, rituals que es presenten com a neutres però que no ho són, però que releguen la catalanitat, degradació de la llengua als mitjans públics, que farceixen de neologismes. I això no és innòcua, això té unes conseqüències evidents. Els mitjans de comunicació, claríssim, la desnacionalització es fa evident. En el cas de TV3 és paradigmàtic. La presidenta de la CCMA vol desconstruir 40 anys d'història. Primer, amb el canvi de nom, un canvi aparentment menor, però carregat de simbolisme. Entrin al portal del 3CAT i veurà que en la roda de premsa que va fer el 23 deia claríssimament, ho diu aquí, de la fusió de TV3 i Catalunya Ràdio neix 3CAT, la nova marca del futur. Aquest matí deia el contrari, però ho ha fet i si no arriba a ser per la pressió popular estaria molt malament. Després degrada la televisió en programes com el de l'altre dia, Bestial, que costa 700.000 euros, 10 capítols, dels quals dels 4 milions que dona Cultura van a parar també en aquest programa, un programa que sí que és bestial, com diu la Mònica Planes, no? Diu la senyora Romà, tot va bé. Sap què passa? Cap contingut nou de la senyora Rosa Romà ha triomfat. Cap ni un. Viu del passat, del foraster, de crims, d'eufòria, de com si fos ahir. Tot és fet per altres persones que no era ella. Es penja moltes medalles,
Però l'única cosa que ha fet és crear un conflicte, que és crear el conflicte de les marques, que és crear un conflicte que, en definitiva, divideix a l'opinió pública i ho fa, a més, sense tenir-ne potestat, perquè la potestat, en tot cas, és del Parlament de Catalunya. Jo em pregunto, tenen signat un acord marc. Aquest acord marc diu que el govern ha de preservar els objectius, que són la catalanitat, que són la llengua, etcètera, no? Però també vol dir les marques. La senyora Romà no pot venir a la comissió i dir-nos que ella canvia la CCMA per 3CAT. No és la seva competència, ni molt menys. Això, en tot cas, és un debat parlamentari que hem de tenir aquí. Però no pot ser que ella faci el que li doni la gana. Mirin, si el comitè professional i el comitè d'empresa es posen com una moto, per dir-ho així col·loquialment, per les decisions que ha pres la senyora Romà, si antics responsables de TV3, com Salvador Lucius, per exemple, doncs s'indigna per la deriva que té TV3, si la població en general també s'indigna sobre el que està passant i si un bon nombre de grups parlamentaris ho fan, o com a mínim el nostre segur, doncs vol dir que alguna cosa passa, no? I que n'hem de discutir. Jo, la veritat, aquest contracte programa, ja li dic, si el govern n'accepta l'incompliment, és còmplice de la desnacionalització. Bé, còmplice no, n'és el promotor. Els còmplices són els comuns i Esquerra Republicana, que són els seus socis. No és una dèria nostra. Se'n queixen els treballadors, ja li he dit, se'n queixen els treballadors. I nosaltres l'única cosa que fem és posar altaveu a una reivindicació que no podem tolerar de cap de les maneres. És el mínim que podem fer. Ho fem cada vegada que ens toca fer-ho a la comissió parlamentària i ho hem portat aquí al ple precisament perquè creiem que això és important i és una eina de país. Nosaltres creiem que la dignitat de l'1 d'octubre és l'únic antídot contra l'espanyolització, ho tenim claríssim, però també contra l'extrema dreta, contra la submissió, contra l'erosió lenta d'allò que som. L'ombra del 155 continua molt allargada des del nostre punt de vista, però som aquí, no tan sols per resistir, sinó per esdevenir l'alternativa al seu govern, per recuperar la vitalitat nacional, per tornar a posar damunt la taula, damunt de la política, la dignitat per damunt del càlcul electoral, per damunt de les baixeses polítiques, que és el que dona ales a l'extrema dreta. Moltíssimes gràcies.